La valoro com un dia històric. És un dia històric per a Catalunya. Jo crec que per primera vegada ens vam mostrar com a catalans i catalanes davant del món. Vam demostrar que som un poble cívic, que som un poble madur i vam demostrar que volem decidir el nostre futur. Per tant, jo crec que va ser un dia històric per la història de Catalunya i també crec que va ser un exemple per a tot el món. D'una banda, va ser un honor que em triessin per liderar aquest procés tan important. I per l'altra banda, doncs, també va ser un moment d'adonar-me que assumia una gran responsabilitat, perquè si aquest procés tirava endavant, realment podia canviar el futur del nostre país. I per tant va ser un moment d'alegria, de goig i també un honor, però a la vegada també una mica de por de com seria, de com assumiria aquesta responsabilitat. Però realment també comptava amb el suport de moltíssimes persones que estan treballant en aquest projecte i per tant això em va donar forces. Sí, clar, evidentment, a mi no m'han triat, han triat a la Carme Forcadell, però perquè és presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana. En tot cas, jo estic molt orgullosa que hagin triat a l'Assemblea Nacional Catalana, perquè això vol dir que el poble de Catalunya valora aquesta entitat i això reforça el procés que estem vivint en aquest país, reforça el procés cap a la independència.